¿Qué pasa, Forocoche? És el moment de saber... ¿Qué pasa, Forocoche? Han robado en el piso de tu tía. Què passa a Forocoches, aquest fòrum d'internet on hi ha no sé quants milions de persones inscrites? Nosaltres hi tenim un infiltrat que ens passa informació de primera mà fins al dia que ens enganxin i ens trobeu en una cuneta de la carretera. Jo pateixo quan fa setmanes que no sé res d'ell. Però de tant en tant el meu missatge, estic aquí, s'han parlat d'això. Que t'enviï una foto amb el diari del dia, sobretot. Sobretot, sempre. Així quedes més tranquil. Escolteu, avui us porto un tema molt interessant, una de les grans preguntes de la humanitat que proposa un membre de Forocoches que diu: ¿Os ducháis a diario? Ai, Pregunta, és una pregunta i ell després explica. És que a vegades donem per fetes coses que no tenen per què ser així, eh? No sabem si ell és d'una corda o de l'altra. Per això. Él diu, os ducháis a diario porque comentándolo con gente de la uni, No hace la falta. mayoría se duchan todos los días. Me parece excesivo. Yo me ducho cada 2 o 3 días, sobre todo ahora en invierno, y nunca nadie me ha comentado que huela mal. ¿y por qué no tienes nadie al lado? Això per començar, jo sempre he tingut la teoria que quan t'aixeques vas directe cap a la dutxa, els peus van sols cap allà, perquè si no com se'n va la ressaca? És que... Sí. No se'n va sola. I hi ha gent que li agrada dutxar-se abans d'anar a dormir. Sí. Ai, sí. Saps que és com, Sí. com si el llit fos una mena de santuari on no hi pots entrar amb tot el que hagis acumulat al llarg Bueno, del I dia. entres net a dins del Sí, llit. sí, clar. molt, de veritat. I com que el llit no s'hi sua... No. Clar. Si sues, et tornes a dutxar l'endemà. No, No sé, això em home, sembla bé. A veure, això em sembla bé. Als homes els hi passa un fenomen molt divertit que si es dutxen abans d'anar a dormir es lleven amb un cap que sembla en Krusty el pallasso. Ai, sí, és divertidíssim Les aquell cap, noies, encara si teniu els cabells llargs, s'aguanta, però tu te'n vas a dormir amb els cabells una mica molls? Sí. Ai, Sí, et lleves allà, que sembla que t'hagis electrocutat. I si... No, home, i si vius a l'Empordà, doncs No ho vulguis alegria, saber. alegria, eh? Bueno, alguna vegada ho he vist, però no. No, però ha estat un accident. No tornarà a passar. No tornarà a passar perquè hi ha cabell curtet. No m'esborro aquesta imatge del cap. Escolta, Ara me l'has fet tornar a venir. Va. per favor. Bueno, així es pentinen els de One Direction, eh? Sí? Són tots de Figueres. Van a dormir amb el cap moll, s'aixequen al matí i catapum. Com és que tenen tants cabells, aquells No nois? molts. sé, no Els nois, sé. fixeu-vos, els nois, quan a la nostra edat els nens petits eren calvos. Sí. I ara tenen una mata, Però és un bé de impressionant. Déu de cabell. Que poden fer el que vulguin amb aquells cabells. Però hi ha productes que venen Que et surtin més cabells. que infla el volum. Ah, Pirofrim. Quirofrim. Es diu quirofrim. Ostres. No sé si era el quirofrim, però sí que és un producte que fa que tinguis més volum de Està cabell. per veure que Ostres, tots aquests molt bé. cabells siguin seus, eh? sí, clar. Bé, nois, voleu sentir les respostes que li han donat a aquest jove forocochero? Per favor. ¿Os ducháis a diario? Bé, doncs bé, preguntava si la gent es dutxa, i la primera resposta és cerdo. Ai, La primera, perfecte, eh? La primera, ho hem arreglat ràpidament, eh? Un altre senyor li diu: durmiendo sudas, y después de todo el día tienes que llegar a casa oliendo a choto. pensava que deia una altra cosa. I té molta raó. Un xoto què és? Un xoto és com una cabra, Oi no? que sí? Sí. No sé quina olor fan les cabres. Ui, aviam, no fan... Molt bona no és, no? No fan la mateixa olor que Thierry Henry, ja t'ho dic ara, eh? La candela que és de muntanya, quina olor fa una cabra? No ho sé, ara m'has deixat... És que a veure que soc de muntanya, però no... No teniu cabres, No, tenim vents. Tenen vents, és veritat. Un xot és la cria de la cabra, Sí. mentre es mama. Ui, és una cabra adolescent, que amb les hormones i Ui, això... allò, canta la xella. Que loco. I tot el dia mamant i I fumant, i fumant. Un altre és molt més gràfic amb la definició i li diu: oleràs a embrague, campeón. És terrible aquesta imatge, Hosti, eh? quin concepte, eh? Sí. Un altre li diu: mi perro se ducha más que tu. I després apareixen els que ja són amics d'ell i entren a trolejar una mica. Sí. Entra un senyor i li diu, com una mica d'ironia, li diu: sí, me froto un poco el diario por el sobaco y listo. Horrorós, Amb una unes cosa... tovalloletes d'aquestes de nens, Home, no? tovalloletes Així. encara, però... És que el paper de diari absorbeix molt, Sí, és veritat. També. Home, jo m'embolico la tonyina per esmorzar, I tant. allà, com que vivim a 1912. Nois, un altre senyor diu: en invierno me ducho día sí, día no, suficiente para estar siempre bien en el trabajo. Quien se duche todos los días en invierno sin ser deportista, pues allá él. Yo le respeto y sin acritud alguna le digo que está enfermo de la cabeza. Però mica- sense acritud, eh? Una mica guarros sí que son, ¿eh? Un altre senyor diu: una vez cada 3-4 días, quizás 2 si haces mucho deporte. Más frecuente que eso es de snobs, pijos, flipados de la clase media que se creen más guays por ducharse cada puto día.
Ja li Ostres, noi. No notes, vull ni la gent. escoltar-lo. Està sortint, està apareixent aquí el Círculo Podemos, Està sortint certa ràbia social, és veritat. Sí, la gent que es dutxa, aviam si no pot ser una mica... La gent que es dutxa també podem ser del proletariat. Sí, no, però segons aquests no, Un altre senyor entra i diu, sense conèixer-lo directament, diu: te huele el sobaco a campo de concentración. Ara ja la cosa va pujant de to, Això ja. Vinga, un altre noi entra i diu: ahora todo el mundo dirá que se ducha 2 veces al día. Vuestros tatarabuelos seguramente no se duchaban nunca y vosotros estáis aquí porque ellos vivieron. Era una altra època. Sí, home, sí, no hi havia tanta contaminació. A veure, però tenien un cossi al costat i es netejaven igual, no es posaven sota la duixa, però es netejaven. Me va molt bé això que diu la Candela, perquè entra un senyor i diu... diu que va, yo me ducho cada 4 días. Los demás días baño polaco, lavarme el culo y el sobaco. Espero que no sigui en aquest ordre i amb la mateixa aigua. No, per favor. I acabem de manera expeditiva i brutal, com sempre, a Foro Cotxes. Ai. No podia ser d'altra manera, em sap molt de greu, però un senyor, després d'indignar-se molt per dins... Ai, lo de la madre. No, lo de la madre. No, El pozo de la madre, no? tranquils, no hi ha res de madre. No us espanteu, que no és res ofensiu, diu. Que avui ja tenim la mare de Bayor aquest aquí fent-li mal d'ull. Per favor. Aquest senyor, després de llegir un senyor que no es dutxa cada dia, li diu: eres un cerdo. Y si tienes mujer o novia y te lo consiente, ella también lo es. Además de puta. Veus que gratuït. No, havia la propina. La Sí, propina sí. és per fer pensar. No És per podia fer faltar, i a més és marca de fàbrica de Foro Cotxes, els nostres estimats referents en el món cibernètic. Cada setmana amb en Jair Domínguez sabrem, fins que ens facin fora, perquè ara mateix ens ha escrit un oient per dir que l'han fet fora de Foro Cotxes. Què dius? No sé què duries fer, ens ho podries explicar? La setmana passada em van bandejar Foro Cotxes, en Jordi. En Jordi Celdran ens podria dir què va fer exactament perquè et facin fora de Foro Cotxes. Gent que diu aquestes coses, a saber què duries dir tu perquè et fessin fora. Gràcies, Jair. De res, què passa? ¿Qué pasa, Forocoches? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?